Sí, moltes gràcies, presidenta. Aquest és un debat molt necessari que hem de tenir també a la nostra institució i poder-ho fer a poder ser amb el major consens possible, per posar també una nota una mica positiva, perquè trobo que el debat ens està situant en una visió un xic negativa. Jo voldria començar felicitant a les dones de la selecció espanyola femenina, que ahir van ser campiones de la Lliga de Nacions. I, a més, ho vull remarcar perquè venim d'uns esdeveniments i d'uns fets que van omplir moltes portades de diari i que, en certa manera, van atapeir el triomf de les dones futbolistes i que, evidentment, es va donar una solució adequada. Què vull dir amb això? Doncs que estem fent passes importants pel reconeixement de la igualtat real, efectiva i l'apoderament de les dones en tots els àmbits de rellevància pública. Però és ben cert que encara en queda molta feina per fer. I la millor manera de fer aquesta feina, sota el nostre parer, és a partir de la bona coordinació de les administracions públiques per desplegar el conjunt de programes intersectorials per incidir en els processos d'emancipació real i efectiva de les dones, independentment de les seves procedències. Tenim ciutats diverses, ciutats on tenim reptes importantíssims per garantir que les dones es puguin incorporar amb igualtat de condicions al mercat laboral, que puguin estar en els principals sectors de transformació futura, àmbit tecnològic, creació de tecnologia aplicada també per reduir desigualtats i les diferents bretxes que afecten a la societat. I aquí les administracions públiques tenim un paper cabdal i fonamental. Hi ha programes, per continuar amb un to positiu, que són referents i que han aconseguit la coordinació de l'administració estatal, de l'administració autonòmica i de les administracions locals, el programa Corresponsables. El programa Corresponsables que s'està desplegant en moltes de les nostres ciutats s'està facilitant una cosa tan fonamental com és allò que ens omplim a vegades la boca, la conciliació de la vida laboral i familiar. Quan una dona necessita formar-se per ser competitiva en el mercat laboral i té al seu càrrec infants, on es queden? Doncs un dels programes importants que està ajudant aquestes dones a superar les dificultats que poden tenir en un moment determinat de la vida, perquè encara les cures continuen passant sobre les esquenes de les dones, tant dels petits, dels infants, com de les persones grans a càrrec, aquest és un programa efectiu. I la Diputació de Barcelona, a partir de les diferents propostes que estem desplegant des de l'àrea de feminisme, estan molt enfocades a garantir aquests programes de transformació i de reduir totes aquelles desigualtats que afecten a les dones. El 8 de març ens interpel·la també davant de la situació de violència masclista i aquí sí que requerim actuar amb molta més determinació i posar a l'abast també millors recursos, tant pel que fa a l'emergència com pel que fa a la situació d'atenció a les dones que estan sota aquestes situacions tan complicades. Hem de facilitar tots el que són els tràmits jurídics, els tràmits judicials, facilitar la burocràcia en situacions tan complexes i sobretot innovar per no revictimitzar les dones que estan sota violència. I aquí, en l'àmbit de la innovació de polítiques públiques, la Diputació de Barcelona també ha de tenir un lideratge clau i crec que anem en el bon camí. Per tant, el desig avui és que molts consells a les dones de les nostres respectives ciutats aprovin pel màxim consens manifestos del 8 de març, que es puguin llegir a les nostres places públiques i que aconseguim que qualsevol nena que avui neixi a les nostres ciutats, independentment d'on vingui i de les seves condicions socioeconòmiques, o com bé apuntava la diputada Maite Balcells, que crec que ha estat molt encertada a la seva intervenció, independentment a la diversitat funcional que li pugui afectar o la discapacitat que pugui tenir, tingui oportunitats per fer la seva vida en plena llibertat i, sobretot, que pugui contribuir com a dona a la transformació i millora de la nostra societat. El nostre posicionament serà, com que som coproposants de la moció, a favor.